Genius! Avui parlarem sobre l'antic Egipte, el seu origen i la vida al Nil. Egipte va ser una de les primeres civilitzacions de l'edat antiga. Recordem que aquest va ser el primer període de l'etapa de la història, just després de la prehistòria. Es va iniciar amb la invenció de l'escriptura, al voltant de l'any 3200 i 3500 abans de Crist, i va finalitzar amb la caiguda de l'Imperi Romà l'any 476 després de Crist. Ens situem prop de l'any 3000 abans de Crist, al voltant del riu Nil, el segon riu més llarg del món. Allà, un grup de persones nòmades procedents del desert del Sàhara van establir les primeres tribus, i quan van comprovar que aquest gran riu els oferia un munt de recursos per poder viure-hi, van passar a ser sedentaris. Van anar construint els primers poblats, i amb el pas dels anys, la població va anar creixent gràcies a l'agricultura, la ramaderia o el comerç. Amb el pas del temps, van acabar formant una de les civilitzacions més importants per la història. Com veieu, el riu Nil va jugar un paper clau en el desenvolupament de la vida a Egipte. De fet, els egipcis el consideraven gairebé una divinitat, ja que era font de vida i de riqueses. D'una banda, el riu els servia per transportar mercaderies i persones i per poder així comerciar amb altres pobles. D'altra banda, els oferia moltes oportunitats per poder alimentar-se. Per exemple, a les seves aigües els egipcis podien trobar peixos, cocodrils o hipopòtams. Als seus marenys hi creixien lotus o papirs, un material amb el que es feien barques, cistells, sabates i una cosa molt important que encara tenim avui en dia, el paper. Com dèiem, el poble egipci vivia de l'agricultura, entre d'altres activitats. Recordem, però, que Egipte és un territori envoltat de desert, així que realment no té les millors condicions per poder cultivar. Per això, entendre molt bé com funcionava el cabal del riu Nil al llarg de l'any era tan important. Així doncs, els egipcis van elaborar el seu propi calendari, basat en el cicle del riu, que es dividia en 3 fases: la inundació, la sembra i la collita. Aproximadament entre juliol i octubre era l'època de la inundació. El riu portava molta aigua, tanta que inundava el terreny de les vores. Aquesta aigua estava plena de minerals, el que feia que el sòl estigués molt fèrtil per al cultiu de fruita, blat, civada o lli. Gràcies a dics, tanques i canals, els agricultors aconseguien retenir l'aigua pels cultius. Gràcies a això es formava una mena de fang de color fosc, que s'anomenava llim, o kemet en el seu idioma, que vol dir terra negra i fèrtil. Després, de novembre a febrer, era el temps de sembrar els diferents cultius i de cuidar-los perquè poguessin créixer. Els egipcis van començar llaurant el camp manualment, amb diferents eines com les aixades o les falç, i més tard van aprofitar la força dels animals per fer-ho, com la dels bous. Per últim, de març a juny era l'època de la collita, en què es recollien els cultius que s'havien sembrat. Homes, dones i nens hi participaven en les feines, com per exemple les de segar el camp, seleccionar els grans, o premsar el raïm per obtenir vi o els fruits secs per obtenir oli. Aquest era un cicle que es repetia cada any i que va permetre al poble egipci viure durant molts i molts anys. En resum, el poble egipci va néixer al voltant de l'any 3000 abans de Crist, quan tribus nòmades del desert van assentar-se a la vora del riu Nil. Vivien de l'agricultura, la ramaderia i el comerç, i van adaptar les seves vides i activitats al cicle del Nil. El riu tenia 3 etapes: inundació, on es formava el llim, la sembra, on es plantaven els cultius, i la collita, on es recollien els fruits. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!